Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de socials. Espero que hàgiu tingut un bon cap de setmana i que agafeu força per a aquestes últimes 2 setmanes que queden. Bé, avui farem referència als diners, estalvis i inversions, pàgina 52 del llibre. Bé, els diners van sorgir a partir de que fa molts anys, quan nosaltres necessitàvem algun producte, en comptes de comprar-lo, el que fèiem era es feien barates, que les barates són els trueques que coneixem, val? Que jo vos dono una cosa i a canvi em doneu una altra. El que passa és que, clar, tot aquest procediment hi havia vegades que no era factible, perquè ara, per exemple, jo necessite alguna cosa, però l'altra persona no la té, no me la pot donar, aleshores hi havia una miqueta de confrontament. Val? Aleshores van sorgir els diners com a mitjà de pagament. Val? És un mitjà de pagament acceptat per tota la comunitat i facilita l'intercanvi de béns, és a dir, no necessitem vendre o intercanviar un bé per l'altre, simplement intercanviem els diners per un bé o un servei o un producte, el que siga. Bé, els diners poden estar de diferents tipus, poden ser diferents tipus. Val? Tenim els diners en efectiu, que són les monedes i els bitllets, val? És a dir, el cash que coneguem també, que és el que més se sol utilitzar. Les targetes bancàries, val? Que tenim una targeta amb un número que va associat a un compte bancari on tenim els diners, aleshores quan es detecta amb l'aparell de cobrar el número, automàticament agafa aquests diners i es passa d'un compte a un altre compte. I després estan els mitjans de pagament electrònics, val? Bé, avui en dia tota l'evolució tecnològica de més, doncs, es pot fer compres, traspassos de diners i de més per internet. Bé, els diners se solen obtindre a canvi d'un treball, no? O de la venda d'un producte o un servei, o a partir d'un préstec. Un préstec és demanar diners a un banc, a un prestamista, etc. Bé, el conjunt dels diners són els nostres ingressos, val? Els diners que nosaltres rebem són els nostres ingressos, que podem utilitzar-los o bé per a consumir, per comprar, per estalviar o per a invertir, que ara després veurem el que és. Bé, així baix tenim en la imatge, el comprendre millor, val? El pressupost. Val? El pressupost és veure el que nosaltres tenim, el que nosaltres necessitem, val? I fer una espècie de balanç. Si els ingressos i les despeses, val? El que nosaltres cobrem per fer el treball i el que nosaltres gastem per fer productes, si són iguals els ingressos i les despeses, val? Podrem mantenir aquest procés. El que passa que, clar, sempre tindrem el compte a zero. Nosaltres guanyarem 1.000 euros, per exemple, i gastem 1.000 euros. Aleshores, en el banc sempre hi ha 0 euros. Si tenim un imprevist, com per exemple se'ns estropeja el cotxe o volem comprar qualsevol cosa que no tenim prevista, doncs no tenim cap mena d'estalvi i no podem fer front a aquesta despesa. Després, els ingressos són majors que les despeses, val? En aquest cas, nosaltres tenim un ingrés de 1.000 euros i unes despeses de 800. Aleshores, cada mes tenim 200 euros de marge, val? Anem estalviant 200 euros tots els mesos. Si ara, al cap de 6 mesos, hem estalviat 1.200 euros i resulta que tenim una reparació del cotxe de 600 euros, podem afrontar-la i encara ens sobrarien alguns diners, val? Són exemples. I després els ingressos són menor que les despeses. Ahí tenim un problema, perquè no podem gastar més del que tenim, val? Aleshores ahí ja vendrien problemes de tindre que demanar diners, préstecs i demés, i és un cicle viciós que normalment acaba malament. Bé, pàgina 53, l'estalvi. L'estalvi consisteix en guardar la quantitat de diners que no necessitem per a viure, per atendre les necessitats futures. Bé, per exemple, es pot estalviar, no? Com diu així, per adquirir una casa, ampliar els estudis a l'estranger, tenir una jubilació confortable, emergències, i demés. Anar-se'n de vacances.
Val? Normalment les estalvis es depositen en comptes bancaris. Val? Quan depositem els estalvis en un banc, val, aquests diners no es queden ahí emmagatzemats, sinó que el banc aprofita els nostres estalvis i els estalvis dels demés per a donar préstecs a altres persones, invertir en bolsa, generar més diners i demés. Però nosaltres ens apareix ahí aquesta quantitat, encara que realment aquests diners no estan ahí. Encara que nosaltres podem accedir a ells perquè, és a dir, el banc té els estalvis de tot el món i va ajudant uns altres, val? De manera que nosaltres hem de confiar en que aquests diners estan ahí. Bé, la inversió. Invertir és destinar aquests diners que ens sobren, no? Per obtindre un benefici, val? O una rentabilitat. És a dir, no es depositem en un compte d'estalvi, sinó que invertim, per exemple, en una altra empresa. Deixem aquests diners a l'altra empresa, aquesta empresa amb els nostres diners fabrica esto o l'altre i després genera un benefici que ens donaria a nosaltres. Val? Però, clar, en aquest cas entra en joc el risc, val? Perquè aquesta empresa pot guanyar diners o pot no guanyar diners. Aleshores, no ens asseguren que tinguem benefici. Podem tindre benefici, que és l'objectiu que busquem, però podem tenir pèrdues o inclús perdre la totalitat dels diners. Val? Per això, com diu així, invertir-nos el mateix que estalviar. Bé, doncs això seria... Bueno, després tenim ahí el saber més, el consum responsable, val? Que és comprar únicament el que necessitem i demés, li peguem una llegideta i fem una miqueta de consciència. Bé, activitat 1. Què són els diners? Val? Les targetes bancàries són diners. Per què? Ja hem explicat diferents tipus de diners i demés. I expressió escrita. Explica la diferència entre estalvi i inversió. Val? La diferència entre estalvi, hem dit que l'estalvi és guardar en un lloc i inversió és jugar amb els diners. Val? Ho mirem bé i ho fem. Doncs bé, això serien les activitats d'avui. Respecte al repte, tenim així les paraules de la setmana passada i el repte d'avui, el tram que falta. Val? Dibuixa en el requadre les línies que hi han d'anar. Val? Vegem com fa una seqüència, falten unes línies, dalt tenim la seqüència bona i hem d'anar completant. Doncs bé, això és tot per avui i res, ens vegem el proper dia. Adeu!